les persones majors és el millor i major patrimoni que tenim nosaltres. Si estem aquí és gràcies a ells i sobretot el que hem de fer és donar-li les gràcies sempre i en tot moment. I sobretot en aquest moment de dificultat. Tots sabem que la gent gran, la gent major, ha fet grans esforços durant tota la seva vida i no han tingut fàcil. I en aquest moment també de dificultats, encara sí, se superen i ajuden en els fills i en els nets que també ho estan passant malament. I és la gran diferència. Jo dic que a Espanya tenim el que és l'àmbit familiar, la diferència de qualsevol altre país. El que fa la gent a Espanya, les famílies aquí a Balears, no té, vamos, no se pot comparar en res. I avui el que nosaltres hem de fer simplement és donar-li les gràcies. Donar-li les gràcies i desitjar-li, pues, com toquen aquestes fetges, unes bones festes de Nadal, desitjar-li que aquells que estan, perquè en aquesta edat, qui més qui menys té qualque achuchón, i que se recuperi molt ràpid i que és un orgull, és un verdader o no estar avui en tots ells. I en aquest cas, pues, en la meva gent de Marratxí, pues, és un poc més sentimental, sí que, però és un verdader o no, i hem de reconèixer la feina que ha fet, que és la que fa i que farà la gent gran de per totes les illes. Vegeu en José Ramón en el diari, a la tele o on el vegeu, penseu que en José Ramón vos envia memoris i que pensa en altres.